Em dic Daniel Gavarró i soc mestre amb 5 especialitats diferents reconegudes. Soc psicopedagog, més de 25 anys d'experiència a l'aula, a tots els nivells educatius, i aquest vídeo simplement és per convidar-te a que et plantegis a la teva zona educativa o a la teva escola a fer alguna formació de la meva mà. En aquest moment no només estic fent formacions sobre bullying, per exemple, bon tracte a l'aula, ni les meves formacions tradicionals sobre ortografia, sobre problemes matemàtics, sobre ensenyar a pensar, sinó que he incorporat unes formacions que crec que són extraordinàries, molt útils, com nosaltres podem gestionar emocionalment les situacions que aquesta pandèmia està generant. Això ho estic fent a diverses zones educatives i en algunes escoles. I un altre tema que em sembla molt important: la coeducació, el seu vincle amb la classe social i els reptes que en aquest moment això ens està plantejant com a societat. Quina és la funció de l'escola en una societat que està en crisi i que és profundament desigual i que les expectatives és que encara ho siguin més. Si aquestes formacions t'interessen, doncs ves a la meva pàgina web i demana informació al respecte. Especialment si ets una escola concertada o privada, tindràs la sort de que a través de Fundae aquestes formacions podran ser bonificades al 100%, així que et suggereixo que estiguis al cas i que aprofitis aquest crèdit de formació que tens.